Llibre dels Salms. Capítol 79, versos del 1 al 13. Oh, Déu, els gentils han entrat a la teva propietat, han profanat el teu sant temple, han fet de Jerusalem un mur de ruïnes, han llançat els cadàvers dels teus servents per menjar dels voltors la carn dels teus fidels a les bèsties salvatges. Han vessat com aigua la seva sang entorn de Jerusalem i no hi ha qui els enterri. Ens hem tornat objecte de befa per als nostres veïns, mofa i escarni dels qui ens envolten. Fins quan, Senyor? T'hauràs enutjat per sempre? S'encendrà la teva gelosia com el foc? Desfoga la teva ira sobre els pagans que no et coneixen i sobre aquelles nacions que no invoquen el teu nom, ja que han devorat Jacob i han desolat el seu habitacle. No recordis en contra nostra les culpes dels avantpassats, que la teva misericòrdia tot seguit ens vingui a l'encontre, perquè hem quedat molt abatuts. Ajuda'ns, oh Déu, Salvador nostre, per la glòria del teu nom. Deslliura'ns i esborra els nostres pecats per amor del teu nom. Per què han de dir els pagans, on és el teu Déu? Que es faci patent a les nacions i nosaltres ho puguem veure. La venjança de la sang dels teus servents que ha estat vessada. El gemec dels captius arribi fins a tu. Pel teu gran poder fes sobreviure els sentenciats a mort. Retribueix als nostres veïns 7 vegades l'ultratge amb què t'han ofès, Senyor. Així nosaltres, el teu poble i ramat de la teva devesa, et donarem gràcies per sempre. Proclamarem la teva lloança de generació en generació.